Yo me voy, que con el polvo que me he pegado ya tengo suficiente. No anirem al camí de les Moreres, perquè anem arrossegant-nos com a cucs, com de costum. Probemos suerte a pedir agua en esta venta, que quiero saber si el altruismo se agotó con las vanguardias. Això em sona de Yabú. Sin duda, y si no me equivoco, todo esto es obra de un encantamiento malhechor, y prueba de que este lugar está encantado y que una legión de demonios lo habita, es lo que ahí viene. Ay, ya se va a aumentar el usador. Sí, voy, pero me voy. Tanta regata, pero no ves, els que tenen bon veler poden sucar en elles. Poderos caballeros con diners. Acullamos pues, ¿por qué no apoyamos? Que para aperturar las regatas y entrar en tales puertos necesitamos peleros de alta competición, que estas solo navegan y se conectan si las enchufan bien. ¡Malandrines! ¡Bien tocados y hundidos nos habéis dejado! ¡Estoy demolido! He soñat en les regates de l'Orinoco. Les vostres vides són avingudes que van a fer la mar, que és morir. Hem perdut tota la nit. Anem-se'n abans de posar-nos cara al sol, que aquesta no és una platja nudista. Hem perdut tot menys la nit i hem dormit més que a casa. I així, si ens acostumem a dormir al carrer, per si la perdem també. Doncs tornem a casa, que ja veig els gegants cada volta més a prop. I aquests maleïts gegants tenen la culpa de tots els encantaments malignes que es produeixen així cada nit. Així ben dius, bon amic, perquè sent nosaltres d'un barri de pescadors no pesquem ni una clòxina, ja que són ells en els seus païsells els que fan la bona pesca en les festes de guardar. I així és com pesquen les millors llauradores, que disfressades de princeses distingides i creient que són en gran castell, entren per tota la cara i esquena, mentre que la resta dels pobres penitents, devots de verges i processons nocturnes, paguen a preu d'or l'estada en les seues ventes. Sens dubte en tot això deu d'haver algun concert amb el dimoni, doncs el riu de garrules mal parlades, atretes per aquestes fortaleses de gegants ciclats, configuren un laberint de desfilades que els cabús penitents només podem contemplar mentre aguantem cua amb vela tota la santa nit.
No m'estranya que cada cap de setmana això parega carnestoltes, perquè tots es disfracen encantats. ¡Vámonos! Pues que como uno de esos gigantes de escaparate que mueve los brazos como molinos, cual caballeros de los espejos del gimnasio encantados con los espejos de la publicidad y de la cultura del culturismo, nos vea sin ropa de marca, sin zapatos, sin bíceps y sin hablar castellano, nos puede dejar de molinos. Tornem, company, que ara sí que no tornem a xafar ciutat. Que esto sí que ha sido nuestra despedida. Anem, abans que ens lleven tot. No tornem a ciutat si cada volta la tenim més a prop. A casa és on ja no vas a poder tornar. Ja no tens les claus de ta casa. Posa-li un forrellat nou o et faran fum la teulada. Té igual. Si no cal tornar a xafar ciutat. Ella hi vindrà. I la xafarem. I sense eixir de casa. I ella ens xafarà. Tornem abans que agranen la casa amb nosaltres dins. I com si fórem una merda, ens tiren al fem. Com ja han fet prou aquesta nit. És una qüestió de gènere. A mi sempre m'ha agradat molt la terra, no el terra. Saps que sempre et seguiré on vagis, igual que a París. Almenys a nosaltres no ens podran partir en dos. Sempre ens quedarà a París. Intentaba hacernos ver la luz y tú